Esteu escoltant Catalunya Religió. Som dijous 2 de juny de 2022 i esteu escoltant la Rebotiga de Catalunya Religió, aquest espai de tertúlia i comentari de l'actualitat amb els periodistes que conformen la nostra redacció. Saludem en Roger. Roger, per què rius? Roger Vilaclara, Jordi Llisterri, Glòria Barrete, com anem? Hola, què tal? No és l'únic que riu, no? Però escolta, no el treguis a la pantalla, Roger. Estàs content, eh? Estic content, estic molt content. Això és una gran notícia, no? I nosaltres Sempre. Setmana de Congrés Internacional de Llibertat Religiosa i de Consciència. El primer congrés que es convoca d'aquestes característiques a Catalunya. S'han fet congressos i trobades internacionals de diàleg interreligiós, però estrictament de llibertat religiosa i de consciència, amb aquest enfocament encara no. L'ha convocat la Càtedra de Llibertat Religiosa i de Consciència i la Direcció General d'Afers Religiosos i ha començat aquest dijous, de fet, avui, demà, un centenar de congressistes vinguts d'una vintena de països diferents, que té aquesta dimensió internacional. 29 o 30 panels, tallers. 24, diríem. I moltíssimes sessions com especialitzades més enllà de la... De fet, llegir-se el programa sencer és gairebé una tesi doctoral. A veure, el que és una tesi, no sé si és tesi o convalida com a tesi, és organitzar tot aquest sarau. La veritat és que ja s'han mobilitzat moltes persones, hi ha noms d'aquests que penses que sempre hi han estat i són de referència. I després també, vaja, no sé, hi ha temàtiques molt diverses que es tractaran, totes en una secció de l'àmbit sanitari. Avui parlàvem amb gent de Sant Joan de Déu que estaven per allà, tota la qüestió de com ha afectat el coronavirus també a les religions, com es pot treballar tot això des de la universitat. La part educativa. Les escoles, sí. I què més? Vaja, tot el que afecti a diàleg interreligiós, a la discriminació, no?, de les minories o persecució de minories, etc. Vaja, invitació des d'aquí als que no ho hagueu fet, que us hi apunteu si teniu interès. Es pot seguir online, és una cosa que és còmoda. Els inscrits ho poden seguir online. Exactament. Sí, no són vídeos en obert ni quedaran penjats a YouTube, creiem. Vull dir que és l'ocasió de fer-ho ara o mai. O ara o mai. De fet, de tot això en vam parlar la setmana, fa uns dies, que vam publicar l'entrevista amb la directora general d'Afers Religiosos, Yvonne Griley. Vam anar a la Ciutat de la Justícia a parlar amb ella del motiu del congrés, diguéssim, com una de les primeres accions així potents o més novedoses que han impulsat des de l'ADEGAR i de fet, vam fer un repàs de moltes altres coses. I amb això jo callo i m'espero que digueu alguna cosa sobre la conversa o sobre el congrés, com ho heu viscut, com ho veieu, què penseu? Mira, la part bona, penso, de l'entrevista que vas fer a la directora general d'Afers Religiosos és que surt una part que potser no ha sortit. Allò, a l'inici, quan es va fer públic el càrrec, potser dèiem aquesta senyora d'on ha sortit, no? Potser la gent que no la teníem ubicada. I te n'adones que ha entès perfectament quina és la funció d'una direcció general d'afers religiosos, que ha pogut copsar, encara que sigui en pandèmia, doncs, tot el context que representa el fet religiós a casa nostra i dona aquesta sensació que tenen unes línies clares, cosa que també s'agraeix. A mi em va cridar l'atenció quan va sortir una cosa que entenc que ningú es llegeix, però hi ha gent que ho llegim, que és el pla de govern, i vaig anar a buscar el capítol d'afers religiosos. De fet, un gran avanç és que hi sigui, perquè de vegades els plans de govern el tema religiós quedava dissolt entre immigració, serveis socials i xenofòbia, i com a experiència significativa del nostre país no hi era. I em va cridar l'atenció una de les coses que es comenten en l'entrevista, que és el tema de les religions també com a agents de protecció o potenciació del català, que això és una cosa que fa 10 anys
sempre, evidentment, hi és de fons, però que fa 10 anys no es plantejava com una prioritat i que ara amb tot el debat al voltant de la llengua doncs també s'incorpora aquesta finalitat en el programa de la Direcció General. Jo dic que em sembla significatiu perquè demostra una vegada més que al final qualsevol debat social, qualsevol situació que afecta el país, qualsevol canvi sociològic, demogràfic, el que sigui, al final també acaba tenint una dimensió que d'una manera o altra afecta el fet religiós o la transversalitat del fet religiós. I, per tant, si en aquest moment doncs, el país té un problema, un debat, una situació de desaparició, no, el que sigui, independentment del punt de partida de cadascú, és evident que aquest debat també té una incidència en les comunitats religioses i això em sembla interessant doncs, que sortís plantejat a l'entrevista. De fet, avui en la inauguració del Congrés també n'ha fet referència a la consellera, que aquest també era un tema que evidentment els preocupava. Del tema català? Sí. És a dir, ha agraït una mica que la universitat apostés com a llengua científica, diguéssim, en l'àmbit acadèmic, pel català, que podia ser. I aquí ho ha enllaçat, que ha fet la comparació que tant les religions com la llengua són elements de cohesió de la societat. Pensava que no has de dir són elements en perill d'extinció. Catalunya, religió, de futur, el país i la realitat que explica. De fet, sí, una cosa que deia, quan va començar, ella la van nomenar el mes de juny. Sí, ha fet l'any. Just per Sant Joan, ja s'hi van posar de seguida i ha fet pràcticament la ronda de visita a totes les comunitats, institucions, grups i grupets i a vegades carantos que s'ha trobat amb tothom. No? I diu que cada vegada que feia una d'aquestes reunions preguntava pel tema del català. No? Això com ho veieu? Com ho esteu vivint? No? Per tant, que entenc que ha aconseguit traslladar aquesta preocupació en tota aquesta realitat i que en part exigeix un compromís recíproc d'ajuda mútua per aquestes dues coses que preocupen. Més coses que sortien a l'entrevista o de les que va parlar. El Camí Ignasià. Camí Ignasià va ser... Absolut, no? Sí, tenen un gran interès. De fet, no podem oblidar ni menys tenir que estem celebrant, Catalunya està celebrant 500 anys, tot el món, celebració universal de la conversió de Sant Ignasi i en concret a Catalunya el que afecta que tot el treball que va fer dels exercicis espirituals a la Cova de Manresa i tots els actes que s'han organitzat al voltant d'això, com Manresa, la ciutat, també l'Ajuntament hi ha apostat per fer una renovació de ciutat. I, vaja, i m'excusa també que d'aquí no gaire serem a Roma, això suposo que ho parlarem en un altre moment, en un altre capítol, però també hi haurà present la Direcció General d'Afers Religiosos per presentar al Vaticà el documental que s'estrena per explicar el Camí Ignasià, que és un camí de pelegrins i que es pot fer actualment, ja fa anys que funciona, però ara se li dona una nova empenta. No, del Camí Ignasià n'hem parlat diverses vegades, però sí que l'ocasió d'aquest aniversari també és una manera de promocionar-lo i al final avui quina millor manera de promocionar-lo que amb un documental en lloc d'un llibre d'aquests que queden a les estanteries. I al final, primer, perquè és un camí, llavors és un recorregut que és una cosa que es pot traslladar al format audiovisual, que a vegades hi ha altres coses que costa molt més. I va sortir aquesta idea d'Ànima 7 i concretament del Jordi Roger, que és qui ha dirigit el documental, i la idea va trobar el suport tant de la Direcció General com de la mateixa oficina del Camí Ignasià, dels mateixos jesuïtes, que són els que han donat suport que això pugui sortir, i en parlarem de la premiere que es fa a Roma d'aquí uns dies, però que esperem que ja molt aviat, ja estem parlant de setmanes, ja també es faci la projecció i l'estrena a Catalunya. Fantàstic. Però que l'important del producte, evidentment, nosaltres des d'aquí hem de promoure que la gent d'aquí ho conegui el documental, però l'important que jo crec que té aquest producte és que és un producte universal, fins i tot a nivell lingüístic, i que per tant l'important és que gent de tot el món pugui conèixer, no només a nivell teòric, sinó com d'una forma molt experiencial, què vol dir això del Camí Ignasià i que al final els hi provoqui les ganes de venir aquí a veure-ho. Roger, tu tot això com ho veus? Sí, aviam, jo
tiro una mica enrere i responc a la pregunta de què ens havia agradat o de què destacàvem de la conversa de la Gridley. També pots dir coses que no t'hagin agradat, Roger, no? No, de moment no m'atreveixo a dir el que no m'agrada. Pots dir que era massa llarga. No, mira, a mi m'ha agradat, potser queda una mica així, és com potser una part potser més anecdòtica, per dir-ho d'alguna manera, però més enllà de la part política o institucional, m'agrada com les preguntes finals en què bueno, tu, Laura, li preguntaves doncs, si li agradava la feina que feia i m'agrada que diu doncs, que li agrada quan veu resultats en allò que fa, no? I després tu també li preguntes per aquests resultats. Penso que és una cosa, no?, que també com, bueno, al final, o sigui, m'ha agradat com llegir, no?, això que ella, doncs el que intenta fer és que hi hagi uns resultats, que hi hagi, doncs, bueno, com que, no sé si m'estic explicant, m'estic explicant. Coses tangibles, no? Exacte, coses tangibles, sí. I també relacionant amb el Congrés, penso que de l'entrevista, com amb el que també potser em cridava més és el fet com aquesta part, ella ho diu en diversos moments com de fer pedagogia o del tema de la difusió, que és cert que al final són línies com de fer religiosos importants, diguéssim, o sigui que és com hi ha un dels objectius, però bueno, que pensava també amb el Congrés, no?, que al final és com, bueno, que és una manera també d'això, no?, de fer difusió de que el tema religiós doncs és part de la societat, doncs, i que també amb el que dèiem, no?, que hi ha molts temes diferents en aquest congrés, doncs és com una manera de posar sobre la taula de nou que la religió doncs, es pot lligar amb molts aspectes i bueno, això, doncs, lligava com aquestes dues parts del congrés i de l'entrevista de la Ivonne, que també doncs, parlava una mica d'això, d'aquesta pedagogia que s'ha de fer. Digues, Jordi. No, que anava a dir que amb el que apunta el Roger, aquí hi ha un repte que han tingut sempre les direccions generals, que és que totes s'han preocupat doncs, de conèixer la realitat, d'interlocutar amb tothom, d'anar a molts actes, d'estar presents, i això està molt bé, que el govern del nostre país d'una manera sempre estigui present en aquest àmbit, però després hi ha el repte de que les coses canviïn. És a dir, una direcció general, evidentment, d'un govern no pot fer ingerència en allò que és propi de cada confessió, i això també ho recullo a l'entrevista, però sí que hi ha temes que són més transversals o més socials o més de país on les religions poden tenir un paper i està molt bé observar la realitat o compartir-la i ser-hi present, però també al final hi ha un repte de, bueno, com a govern, al final també una de les funcions dels governs, que per això els escollim, és també que facin que les coses canviïn. I aquí és on encara això encara costa molt doncs, que es produeixi i que també s'haurà de veure doncs, amb els resultats més a curt i mig termini del mandat. Estàs pensant en algun àmbit concret que no... No, estic pensant en general, en la idea aquesta, no sé, doncs, per exemple, poso un exemple molt més pràctic on és molt més evident, doncs, o aquí la Direcció General, no sé si existeix, la Direcció General d'Agricultura, bueno, doncs, o d'energia, doncs potser promoure un determinat model energètic. Òbviament, a ningú hi pots obligar a dir a quina hora encendre el llum, però tu proposes un model energètic. Perquè per una qüestió de país, doncs agricultura, no? Promocionar els determinats models d'explotació agrícola o de bestiar o promocionar-ne uns altres. I això demana sobretot també recursos. És a dir, tu no pots dir a la gent quin tipus de ramaderia ha de fer, però en pots promocionar una o una altra. Però si es vol promocionar, doncs hi has de dedicar recursos, no? O sigui, al final el govern també d'actuar. I aquí encara jo crec que no m'ha arribat al punt on definir molt bé una direcció general d'afers religiosos en què actua. En què pugui actuar, exacte. Bueno, i quan explica, no? Que ha dit el Jordi, no podem fer ingerència de com s'organitzen les comunitats perquè això políticament no tindria res sentit. Quan surt el tema de la dona és evident. Dius, no li pots dir a una confessió hauria de tenir més presència la dona, però sí que pots dir, jo puc ser un interlocutor perquè conec a la persona. Vull dir, jo sí tinc aquesta sensació que durant molts anys et podies preguntar però què està fent la Direcció General d'Afers Religiosos, més enllà de donar subvencions i això, i penses, no, les visites més enllà de la foto doncs tenen un sentit i jo crec que ho explica prou bé. I també penso que hi ha feina amb el finançament,
és a dir, quan tens sectors en minoria o gent amb pocs recursos, n'hem parlat quan tota la reforma de centres de culte, és a dir, que aquí quan vam preguntar i tot això, quants diners teniu per tirar-ho endavant, perquè clar, pots tenir molt bones idees, però després ni un duro per ficar, doncs sí, tots amb bones intencions i moltes hores de voluntariat fem una pila de coses. No en tinc ni idea i no ho he comprovat científicament, però algú que en tingui d'això ho pot mirar. Jo crec que deu ser la direcció general amb el pressupost més reduït de tota la Generalitat. Clar, és una mica l'interrogant o el plantejament que feien de l'entrevista. És a dir, si tu estàs fent coses que a vegades sembla que venguis fum o que és una feina molt invisible, de diàleg, de fer ponts, d'evitar conflictes, no? De mediar. Ells també m'explicava que si tu has aconseguit tirar endavant l'obertura d'una mesquita sense conflicte entre els veïns, això no sortirà enlloc. Qui ho explicarà? Hauríem d'explicar-ho nosaltres, però a vegades per evitar fer soroll de segons què tampoc té caps de ficar. I en canvi, quan hi ha l'incendi és quan surten tots els titulars i et venen a buscar i quins problemes el Departament de Justícia, que clar, també tampoc no és un calaix que tingui molta bona premsa, no?, en general. En fi, que no és fàcil el que fan, jo crec que és important, ja ho hem vist i ho hem explicat, però, en fi, camí d'aquest treball de diàleg i consens i coneixement mutu que té recorregut. Us sembla que fem un salt o revisió als articles més llegits, Roger? Doncs som-hi. Aquesta setmana l'article més llegit és l'article sobre l'escola evangèlica, un article sobre un testimoni que parla d'això, de l'escola evangèlica. En segon lloc hi tenim l'entrevista que ara comentàvem, de la Yvonne Griley. En tercer lloc hi tenim la notícia que el papa escull 21 nous cardenals. En quart lloc hi tenim un article que parlàvem del tancament o de la part final de la fase diocesana del sínode a Barcelona, Lleida i Girona. I en cinquè lloc hi tenim un article sobre la proposta formativa d'estiu de l'Escola Cristiana sobre identitat de gènere. A veure, per on voleu començar? Hem dit cardenals i el Jordi ha obert els ulls. Tu encara no t'han anomenat cardenal, oi? T'imagina't? No hi ets entre els... Us he de confessar que dintre les meves... Dels papables. Aquesta no... Ara mateix? Ara mateix no està a la llista. No ho descarto quan en jubili, però ara mateix no. Per ser cardenal, per començar, has de tenir Clar, has de tenir una certa edat ja. Hi ha una certa edat. Experiència. No, he obert els ulls perquè és un tema que potser n'hem parlat poc, però aquesta última tongada de nomenaments de cardenals que ha fet el papa Francesc és molt sorprenent i significativa del que està fent el papa. És a dir, gent, perdó, però que pràcticament ningú sap qui són, és a dir, no són grans noms que ja preveus, mira, doncs aquest arcabisbe o aquest prefecte, també n'hi ha alguns, però la llista grossa de noms no són gent que pel seu càrrec. Que ja formen part de la cúria romana. Però que no són normalment, vinga, 10 curials i 2 o 3 de fora. I que sobretot el que hi ha és un pes internacional i de comunitats fins i tot petites. No recordo quin país d'aquests perduts enmig de l'Àsia que són una comunitat, em sembla, de 10 o 12.000 catòlics i un no ha fet cardenal. Al seu moment ja havia passat allò que havia fet cardenal un bisbe auxiliar en lloc del bisbe resident, no? Per tant, aquí el papa s'està saltant moltes normes i ara en aquest moment on ja hi ha una àmplia majoria del col·legi cardenalici, és a dir, els que escolliran el seu successor, que ja els ha nomenat el papa Francesc, i que bona part la presenten molt tarannada al papa Francesc. Això no vol dir res, després el dia que haurem d'obrir el tema del Conclave ja en parlarem. Però sí que és veritat que hi ha un col·legi cardenalici molt diferent al que hi havia quan va arribar el papa Francesc i sobretot pel tema dels perfils i sobretot de la internacionalització. Hi ha un col·legi molt més internacional que abans, però en aquest sentit les proporcions s'han trencat, per exemple, amb el que és presència asiàtica, que abans no hi era, està molt infrarepresentada i que ara és molt majoritària i que, evidentment, als italians això no els deu estar agradant gaire, però... Els africans també, no? Sí, però potser l'església africana ja també començava a tenir un protagonisme, hi havia hagut prefectes
de congregacions vaticanes ja del món africà, i en canvi el món asiàtic havia quedat més, o el món llatinoamericà també tenia una certa presència, el mateix papa Francesc era un cardenal argentí, no? Però això s'accelera d'una manera progressiva i clar, són 120 places i per tant, doncs, si n'entren d'uns, doncs sortiran uns altres, i molts cardenals, molts arcabisbes o curials italians que possiblement fa 20 anys haguessin tingut l'expectativa de que segur que els hi tocava, doncs ni els hi ha tocat i probablement ni els hi tocarà. Bueno, jo recordo aquesta frase que va dir el cardenal de Rabat, el Cristóbal López, quan va dir, clar, qui es planteja ser cardenal com una carrera, doncs aquesta gent deu tenir un fracàs, no? Personal, com dient, jo ja veig que això ja no m'ho faran, no? En canvi, si et prens el cardenalat com un servei, que al final doncs, és un servei de pes, però que no dona més que problemes, més que alegries, doncs suposo que està bé. Però si no, si et planteges la vida, doncs sí, realment, qui no hagi estat escollit, penses, i ara què, no? Ja no tinc res més a fer. Bueno, gran error. Però està bé, aquestes notícies a mi em sobten que siguin les més llegides perquè dius, passen sense pena ni glòria, els mitjans generalistes no ho recolliran, i quan el Jordi fa aquesta anàlisi dius que és un canvi important, que quan ens preguntem després qui ha estat escollit papa i com ha passat, doncs tot això hi ha un context previ. Sí. També és veritat que quan anunciar els diumenges a les 12 tampoc ajuda gaire a la dinàmica informativa. No, el tema d'agenda informativa jo crec que és una cosa ja que bàsicament no es canviarà. Escolteu, entre els més llegits també hi havia el del sínode, la fase diocesana que ha conclòs vaja, que aquests dies va, no? Cada bisbat va recollint una mica el treball que s'ha fet a la seva diòcesi i hi ha hagut assemblees i trobades, concretament aquest cap de setmana a Barcelona, Girona i Lleida, i vam fer una mica d'exercici de síntesi, no?, amb aquest recull de consultes, Roger? Sí, el que veiem una mica és que en veritat les consultes també recollint els articles que ja havíem anat traient abans, el de Tarragona, Solsona i Vic, una mica les conclusions són similars realment, o sigui que es demana una mica el mateix o es busca una mica el mateix en aquest cas de Barcelona i Girona, que és amb els que vam poder llegir les conclusions concretament, doncs sí que veiem que coincidien doncs, en el reconeixement de la dona en l'Església, en la corresponsabilitat dels laics i també una mica per on vam titular, no? Que dèiem que es demanava dialogar amb la societat tal com és, que al final no deixa de ser una mica tot això. Doncs bé, una mica això. El que veiem és que les conclusions són similars i que tot va una mica en la mateixa direcció. I que jo crec que potser són tan complets els debats que s'han pogut tenir o obren tants, no sé si dir-ho així, tants melons i tantes coses a vegades difícils de concretar, que quan els mateixos bisbats, i penso que no ha de ser fàcil, miren de fer una síntesi del que s'ha dit per comunicar-ho a la premsa, acabes fent un seguit d'obvietats o de divagar molt globalment, no? Perquè si entres en detall diràs allò i no diràs allò altre. Llavors semblarà que t'estigui significant, quan teòricament totes les propostes tenen el mateix pes, no? En tot cas, crec que el que compta, i potser aquí ens tirem una mica pedres a la taulada, perquè no és tant el que transcendeix a la premsa, sinó el que s'ha enviat el que compta se suposa que és el treball que han fet, no?, les comunitats, i després el que pugui arribar... No, perquè volia dir en el sentit de què es comunica i que, sí, doncs és important el treball que es fa de cara a mitjans i el que nosaltres puguem recollir, però aquí hi ha uns documents de síntesi amb tot un llistat de propostes llargs que estan fent el seu circuit intern i són els que arribaran en el sínode quan se celebri a Roma. No volia dir això, simplement, no. Però que costa, perquè sempre topem amb el mateix, amb la dificultat del llenguatge, de trobar paraules, de fer-ho comprensible, vaja, que... El que també jo destaco, potser no hi estic d'acord, però que en tots aquests actes com de presentació de conclusions també es destaca molt la participació de l'acte de la conclusió, que també és com la sensació aquesta de que la gent té ganes de sentir-se escoltada, de que hi ha com, això, no? Que són actes que no és que hi vagin 4 gats a escoltar aquestes conclusions, sinó que la gent hi ha participat i en té ganes de sentir aquestes conclusions i de que hi hagi un treball posterior que després, doncs,
una mica el que tu deies, Laura, que després el circuit i tal, doncs ja es veurà si a on porta aquest sínode, per dir-ho d'alguna manera, però que en veritat el treball hi és. Glòria. Ara recordo quan vam estar parlant i preguntant sobre la fase aquesta del sínode consultiva, com ho farien, i recordo Tarragona que tenia molt clar. Hem obert una pàgina web pública, no només a les comunitats diocesanes, i esperaven resposta de la gent que no va a l'església o que des de fora té una visió. A mi potser em manca una mica que diguin, clar, suposo que sí, anònimament no ho filtren, però aquestes conclusions, com ens veu realment la societat quan no està dins de casa, no? Jo crec que el papa anava una mica també per aquesta línia i no sé jo si s'ha aconseguit aquesta fase. Jo recordo molt, una Trivial Gentils, però fase 3.0, potser caldria des d'aquí promoure, però amb més obertura, és a dir, tenint en compte que potser el que sentirem no ens agrada. Doncs d'això es tracta, no? De ser una mica constructius. Si li preguntes el que ja saps què pensa, poca cosa podràs fer. És això de les empreses, el DAFO, si tots els treballadors et pregunta el cap, vinga, problemes del cap, i tots allà, no, m'encanta treballar aquí, és tot perfecte. Home, doncs no canviarem res, doncs una mica em recorda això. Dic, anem a preguntar-li a la gent de fora amb més convenciment, sense por i sense represàlies estranyes, que jo crec que aquest tòpic també a l'Església deu passar bastant. Molt bé, escolteu, un últim, no sé si teniu més coses a dir del tema sínode, Jordi. És que estic pensant què dir i no provocar la depressió general o que no pugui tornar a sortir al carrer, però... Pensar que anava a dir i que no em puguin fer cardenal. Tots els temes que es diuen en el sínode... No, el déjà vu. La cebolleta. Clar. Sí, una mica, A veure, la part negativa seria una mica aquesta, de dir, tot això que s'ha dit, que està molt bé i la majoria compartim, no hi ha res que no hagués sortit a la consulta diocesana i després interdiocesana del Consell Provincial Tarraconense, i que és el que jo recordo, i probablement si hi hagués algú que aquí en 20 anys més que jo també recordaria una altra tal, o l'assemblea conjunta del seu moment durant la transició, no sé què. Sí, aquesta impressió hi és. Bueno, deixem un positiu. També és de pensar a vegades que potser la tercera va a la vençuda. És a dir, que... La tercera va a la vençuda. No, que al final hi ha coses que acaben caient pel seu propi pes, perquè, clar, com ho has dit 20 vegades, doncs potser és la manera... Al final és ja, bueno, doncs potser que ho fem d'una altra manera. I entenc que l'intent del papa i del grup que han promogut el sínode és aquest. I que tampoc els hi sorprendrà res que els arribi al Vaticà, perquè jo crec que també, a veure, no viuen aïllats, tancats en una bombolla i ho saben. Els reptes com això que tots sabem i tots hem dit i tots hem repetit i que no és cap novetat i que al final ja estan al Concili Vaticà II a nivell teòric i el que falta és posar-ho a pràctica, doncs com això es pot fer realitat. Doncs tornem-hi. Som-hi tots, d'acord. Últim tema, per no deixar-lo aquí sense... Això és dir, calla. No, vull dir que sentim-ho de tot cor, que tant de bo tot això tiri endavant, de veritat, que se m'interpreta del revés. No, avui no estic gaire fina. L'últim article que sortia entre els més llegits, el 5è, aquest que deia Roger de la identitat de gènere, que és una proposta que fa de formació l'escola cristiana. Per on va això? No podríem dir que és un tema lleuger. O sigui, així, ja està. És un concepte que jo crec que tothom ja té una mica, no sé, dins l'imaginari què volem dir, no?, amb identitat de gènere, però certament s'hi pot sobtar que l'escola cristiana es plantegi fer una formació específica sobre això. Llavors, dit això, és una formació que es fa conjuntament amb l'Institut Borja de Bioètica, que jo penso que això li dona un relleu més enllà de que sigui un protocol d'escola cristiana, que no ho pretenen que ho sigui, és a dir, aquí en cap cas es genera un protocol nou de les escoles cristianes que ha d'actuar sobre això, perquè el protocol hem de recordar que el marca el Departament d'Educació, però sí que la part interessant és que quan van veure aquest protocol és tan escèptic, fred i, com sempre, no? Els protocols al final són teoria, quan la baixen a la realitat se n'adonen que no, clar, o no pot ser o no és tan fàcil o hi ha certes complicacions que s'han d'explicar. I d'aquí neix aquesta formació que està pensada per formadors
de formadors, és a dir, aquelles persones que es dediquen a formar els mestres, els professors, tot i que és obert a tothom, i és en clau d'entendre una mica què podem fer davant d'un cas d'identitat de gènere, de canvi de sexe, etc., en una escola cristiana on potser el valor de la doctrina social de l'Església, que ha de pesar en aquest cas bastant, doncs potser es posa en contravalor amb el que socialment sembla que va per una altra línia. En aquest cas també diuen que en cap cas s'estan plantejant si aculls això o si dius que sí, si ho acceptes o no. No, això no és tant això, sinó és més aviat dir, mira, ens trobem en una realitat que hem de gestionar perquè com a escola estem immersos dins d'una societat i formem part d'aquesta societat i necessitem eines. I més enllà de les eines que puguin sortir d'una moda, d'unes xarxes socials, d'una directriu, d'un el que sigui, doncs necessitem entendre biològicament què passa amb una persona que canvia de gènere, quan és infant o és adolescent, també què comporta filosòficament, humanísticament, doncs el valor d'un canvi de gènere, etc. I a mi em va semblar molt interessant perquè, jo crec que és un repte que es troben també, em va voler confirmar, no era off the record, així que ho puc explicar, però no li vaig donar gaire èmfasi, que es trobaven amb dificultat de trobar qui fes aquesta formació. És a dir, coneixen molta gent que treballen amb infants i joves transgènere, però no ho volen explicar. És a dir, jo sí que treballo, però quan he d'explicar una postura o un discurs o com s'ha de fer, ojo. I això vol dir que la societat de vegades sembla que tot ho acceptem molt ràpid i realment les coses són complexes i necessiten una mirada més àmplia. I jo crec que aquesta formació va en aquesta línia de dir sempre se'ns ha plantejat una única mirada i potser hi ha més mirades a banda de dir hem de fer això i hem de fer per aquí. S'ha de pensar una mica més. I després sortia la part important de tot això, que és l'escola al final es converteix o tenen aquesta sensació en abocador de tot el que no voler solucionar. Tot el que no sabem com fer-ho, ho I fas va a dir, l'escola. el tema de les vacunes, quan es posava en valor, doncs ja ho gestionarà l'escola, doncs que vacunin a l'escola, el fluor, que potser és d'anys enrere, no? Sí, L'educació viària. Doncs l'educació viària, exacte, vull dir, són conceptes que dius, ja ho farà. L'educació sexual, és a dir, anem abocant aquí i ja ho gestionarà l'escola. I van dir, home, l'escola, clar que ha de gestionar certes coses, però qui educa, no ho oblidem, és la família. Vull dir, és una xarxa d'educació, però la clau aquí és la família. I llavors acompanyar també una família que potser està molt perduda davant d'una situació així, jo vaig pensar, mira, una gran aposta sempre de l'escola cristiana, l'escola concertada, que posa en dubte potser les modes d'un departament d'educació que no deixa de ser el ritme que marca políticament. Canviant en funció del govern. Dius, no és tan fàcil, no? I de vegades els mitjans de comunicació tendim a reduir-ho tot a reductes petits, a pocs minuts de televisió, a programes condensats en ràdio i un tema tan complex jo crec que necessita eines i és això. Ara no ho esgotarem. De fet, si no m'equivoco, aquesta proposta formativa, que són 3 dies... Són 3 dies intensius, de matins, de fet. Són 15 hores, vull dir que no és una cosa de pim-pam. Neix a petició aquest tema ja havia sortit en alguna de les xerrades i els mateixos professors van demanar que fos més extens i una mica més... dedicar-hi més hores i més temps a poder contrastar. Perquè, sí, certament ens deuen trobar amb molts dilemes, i calen criteris. Això trobareu la informació al web, en aquest article que va escriure la Glòria, i les dates són del 5 al 7 de juliol, pot fer la inscripció online. Doncs no sé si teniu res més a afegir. Deixem aquí Roger. Sí... La robòtica. Segueixes igual de content que al començar la robòtica? Sí. Encara més. Serà que avui ens hem pres alguna cosa. Esteu tots aquí d'un riallet. Jo no veig la Glòria, però... Amb la nostra feina. Això em sembla que... Com la grilla i que deia, em poso molt bé la feina. És l'alegria de cada matí llevar-se per Nadal. Visca. Com deia l'Olianes. Doncs no deixeu de llegir-nos, de seguir-nos a les xarxes socials, de donar-nos suport incondicional
Gràcies a tots, gràcies Glòria Barrete, Jordi Llisterri, Roger Vilaclara. S'acomiada també una servidora, Laura Mort. Fins la setmana vinent. Adéu. A veure. Adéu. Catalunya Religió.